Hola, Hola. som la Imma i l'Anna dels Contes Verticals i hem fet una adaptació del conte La vella de l'Estany de Puigcerdà. Esperem que us agradi. Això. La història comença en una època on les fades, les nimfes i totes les criatures màgiques dels boscos vivien i pasturaven alegrement. Explica la llegenda que en el fons del llac Glanós hi vivia una reina de les fades de l'aigua. Aquestes sortien de dins de l'aigua amb el seu seguici i ballaven, cantaven i feien un munt de festes. La història continua que mentre estaven un dit ballant i cantant, el príncep dels aires, vingut d'una terra enllà, les observava darrere un arbre i es va enamorar perdudament de la princesa, la filla de la reina de les fades de l'aigua. El príncep i la princesa es van enamorar perdudament. Estaven enamoradíssims l'un de l'altre. I quan la mare ho va saber, tota enfurismada, es va enfadar tant que va dir que enviaria el príncep al fons del llac del qual no en sortiria mai més. La princesa es va fer un fart de plorar i li va demanar a la seva mare que no fos així. La mare, llavors, va condemnar el príncep a no tornar a anar a la vall durant 100 llunes i a la princesa la va enviar al fons d'un llac que ningú sapigués on era. Així que va demanar al seu seguici que això es fes realitat. La princesa va desaparèixer i el príncep va tenir que marxar i no va poder tornar durant 100 llunes. Van passar una altra, fins que va arribar el dia que van passar les 100 llunes. I durant tot aquell temps, el príncep dels aires havia anat buscant a la seva princesa. Havia buscat per pobles, per llacs, i no la trobava enlloc, fins que un dia va arribar a un poblet anomenat Puigcerdà. I mentre caminava per dins del poble, a l'arribar al carrer Ferrers, es va trobar una velleta. Li va explicar la seva història i la velleta li va dir: «Doncs, príncep, no cal que busquis més. Jo sé on està la teva enamorada. La teva enamorada està dins de l'estany de Puigcerdà. Però tu no hi podràs anar. I com la trobaré, doncs? És molt senzill. Quan arribi la lluna plena, surt de dins de l'aigua i la podràs veure. Moltes gràcies, velleta!» I tot content, el príncep va esperar a que arribés la nit. Quan va arribar la nit, el príncep es va acostar a l'estany i mirant el llac, va veure sorgir de les seves aigües la bonica princesa. I quan es van veure, tots dos es van abraçar. Estaven tan contents d'haver-se retrobat. El príncep i la princesa estaven tan enamorats que la mare, la reina de les fades d'aigua, els va perdonar. I van viure molts i molts anys i molt feliços durant molt de temps. Però van buscar la velleta i li van donar les gràcies a la velleta. La princesa li va dir a la velleta que anava amb un gipó i un caputxó, que si volia podia anar a viure al llac on hi havia un castell molt bonic i que tots els anys podria sortir amb la lluna d'agost. La velleta va dir que sí i tota contenta es va enfilar amb una barca i se'n va anar cap al mig de l'estany. La velleta se'n va anar a viure al fons de l'estany, on hi havia el fantàstic castell sota l'aigua. I sabeu què? Un cop a l'any, per la festa major
d'agost, la velleta surt del llac amb la seva barca i se'n va a veure a tots els veïns per celebrar la festa major. I vet aquí un gos i vet aquí un gat i la història de la velleta de l'estany s'ha acabat. Esperem que us hagi agradat.